Mana'm. Hola, Hola, qui ets? en Roger, el nou becari. Uf, Roger i Becari, no? Aviam. Què fas? No, és que mirava a veure si eres un fantasma. És que últimament els becaris que d'allò... Bueno, passa, perdona. Aquesta setmana a adolescents.cat us mostrarem la nova parella de Taylor Swift. A les xarxes us parlarem de youtubers que fan covers en castellà. A més, us explicarem quina polèmica hi ha hagut al voltant de la Soraya i l'anorèxia. I entrevistarem dos joves catalans, en Lance i un ballarí català que estudia a la Royal Academy d'Anglaterra. Take it easy, que comença adolescents.cat. Ernest, Digue'm. m'hauries de marxar a fer un reportatge ara. Hòstia, Núria, ara els reportatges... A veure, si has de fer alguna cosa tens mitja horeta, però com a molt, eh? És que tot el dia estic fora, a la redacció. Què passa, que no hi ha altra gent o què? Volen que vagis tu? Algun problema? Val, home, sí, però és que portem molts programes ja i tot el dia estic sortint jo al carrer, vull dir... A veure, en queden 2 de programes. Vull dir que tu mateix. Queden 2 programes perquè acabi la temporada. Suposo que deus voler renovar, no sé. Tu sabràs. D'aquí mitja hora, fora de l'oficina, va. Bueno, ja m'ho muntaré. Ja m'ho muntaré perquè, macho... Ara et passo l'adreça. Vale. Estan trucant. Escolteu-me atentament perquè us he de donar un consell. Listen to your heart. Vull dir, a la vida, a certa edat, us adonareu que us heu menjat molta merda i que hi ha certes coses que ja no us venen de gust fer i que no s'han de fer. Perquè si voleu ser feliços, heu de caminar pel camí d'allò que realment us ve de gust fer. Per tant, no em ve de gust fer aquest reportatge, no el faig, punto. Per què? He d'anar allà a amargar-me? Després m'amargo, mala llet, problemes amb la família... No, així no. Una nena d'11 anys de la Corunya ha salvat la vida al seu avi. Els fets han passat quan l'home va patir un infart i va caure al terra i l'àvia cridava. Aleshores, la seva neta, amb molta sang freda, es va apropar, va comprovar si tenia pols i en veure que no, li va començar a practicar un massatge cardíac durant més de 10 minuts, el temps que van tardar a arribar els serveis mèdics d'emergència i aleshores li han salvat la vida. I ara parlem de medi ambient. Aquest any 2016 va pel camí de ser el més calorós de la història recent del planeta i també de ser l'any que s'acumuli més diòxid de carboni a l'atmosfera. Vaja, 2 molt males notícies pel planeta Terra. Segons la NASA, l'escalfament global continua i és el pitjor des de l'any 1880, és a dir, des que es tenen registres. La concentració de diòxid a l'atmosfera també s'ha vist agreujat per la desaparició del fenomen El Niño des de fa 2 mesos, que escalfa i redueix la humitat en els ecosistemes tropicals, reduint l'absorció de carboni i provocant més incendis forestals. Si fa un temps, l'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, ens va espantar a tots, posant a la mateixa categoria de causa de càncer, menjar embotits diàriament o carn vermella que fumar, ara n'han dit una altra. Diuen que beure begudes massa calentes també pot ser una causa probable de càncer d'esòfag. Diuen que el perill està en la temperatura, si és superior als 60 graus, i està pensat, sobretot, pels països on es veuen molta quantitat de te o de mate molt calent. En fi, que gairebé es cremen. Roger, maco, Sí, com estàs? aquí amb el WhatsApp, el YouTube... Bueno, això es tracta, tu, treballar. De fet, et porto una mica més de feina. A veure si poguessis anar a fer aquest reportatge. Aquí tens tota la informació, on has d'anar, el càmera que t'acompanyarà, persones que has d'entrevistar... Bé, una mica tot, està tot aquí. Ja, però hosti, és que sempre hi vaig jo, m'entens? És que ho fas de puta mare. O sigui, si la tele és lo teu, és lo teu. Bueno, escolta, jo vull estar una mica al cas d'aquest reportatge, així que quan hagis arribat i hagis fet la feina, envia'm un WhatsApp. Vale. Vale, Tito? Faré una perdi. Ets una màquina de la tele. Bueno. Vinga. Tio... Aviam... Vols informació? Informació de què? Primer paga, 10 euros. 10 euros. Ah, mira, ja els tenia aquí, mira. No veus que t'estan trolejant, que el reportatge ja l'han carregat en ell? Ah, sí? A veure, no és que sigui molt gran, però jo a la meva època els becaris no demanaven pasta per donar informació. Però bueno, això és el de menys. A mi el que em preocupa bastant, i a veure, ja no m'enfado, ja és un tema
sentimental gairebé, és que veig que sóc l'última merda d'aquesta redacció, que m'ho venen com si que ets molt bo, que ho fas molt bé i m'acabo menjant jo tots els reports, haig d'anar a tot arreu. Mira, no muntaré cap pollo, sinó que m'estic plantejant de no seguir la temporada que ve. Tampoc m'han dit que em renovessin, però si m'ho diuen potser no renovo. Hola a tots, avui us vinc a parlar de 3 persones, 3 cantants, que es dediquen a fer versions de cançons angleses, però en castellà. El primer de tots és José Cañal, que és un noi que té un canal a YouTube on totes les cançons són originals en anglès, però ell fa la seva versió en castellà, amb una lletra pròpia, o sigui, que no és traduït, que és una lletra original. Una de les més recents que ha fet és la versió de Can't Stop the Feeling, de Justin Timberlake, i és xulíssima. A mi, bueno, m'encanta. Si la podeu escoltar. Solo puedo verte a ti cuando estás bailando. Me hace sentir bien, así que sigue bailando. Quiero estar contigo, pero sigue bailando. No hay que irse pronto, así que tú baila. No puedo pararlo. Solo sigue bailando. No puedo pararlo. Tú sigues sin parar. Come on. El segon també és un noi, que es diu Leroy Sánchez, i té 2 canals a YouTube. Un on fa covers només en castellà, que té uns quants vídeos, i l'altre, que és Leroy Sánchez, el canal sencer, on fa només versions en anglès. Les versions en castellà les fa a Leroy Sánchez Canal Espanyol, per si ho voleu buscar. I una de les més destacades que a mi m'ha encantat és la versió que ha fet de la cançó Perfect de One Direction. Yo soy perfecto si tú quieres que nos quedemos en la habitación y vaciar cada escombro de cada cajón. Nos amamos por los suelos, por cada rincón. Todo es perfecto cuando somos dos. I el tercer és una noia que es diu Beli Basarte, que fa unes covers xulíssimes. La majoria són en anglès, però una de les que més m'agraden és una cançó de Justin Bieber, Love Yourself, que segur que la coneixeu, que la fa en castellà, amb una lletra pròpia, i és tant el vídeo com la cançó maquíssim. Papá me avisó y yo no le escuché. Me cuesta admitir que sí me equivoqué. No lo vi hasta que se acabó. Fuiste mi mayor error, tenían razón. Ahora sin ti duermo mejor. Si tan perfecto crees que puedes ser, no te hago falta, por mí piérdete. Hola, Carné. Hola, Esther. Què hi ha? Creus que vaig ben vestida? Sí. És que vaig a una festa. A una festa? Sí. Què t'acompanya a la festa? No he quedat amb ningú. Però és per saber si vaig ben vestida. No sé si no se'm veu ni massa prima, ni res estrany, no? Bé. Jo et veig bé, mona. Sí. Vale. Sí, Ho dic per si em trobo amb algú per allà. Tipo el Quique, per exemple. Bueno, si me'l trobo, doncs... Esther, tant si te'l trobes com si no, cadascú és com és. Tu ets així, Ja, t'has d'acceptar sí. així i estàs mona, o sigui que no et ratllis. Vale, merci. De res. A veure, l'important és que aquí cadascú s'accepti com és. Si ets molt prim, doncs ets molt prim. Si no ho ets tant, doncs no ho ets tant. Mentre estiguis saludable i t'acceptis a tu mateix, ja està. I la gent que digui el que vulgui. Mireu què li ha passat a la Soraya i s'ha liat parda. L'extriomfito Soraya ha estat objecte de polèmica recentment. Va penjar unes fotos a les xarxes socials on se la veia no prima, no, el següent. Un equip d'adolescents.cat la vam entrevistar fa uns mesos, ho recordareu, i la veritat és que la vam veure magnífica, guapíssima, molt simpàtica i amb un cos cuidat, prim, sí, però es veia totalment saludable. No sabem si en cosa de 3 mesos s'ha primat massa o què ha passat, perquè realment les fotos que es veuen, on es marquen una mica les costelles, són sorprenents com a mínim, però vés a saber si potser era només el gest. En qualsevol cas, esperem de tot cor que no tingui pas cap malaltia ni pateixi cap trastorn alimentari com s'ha comentat a les xarxes.
Per sortir del pas de les crítiques, la cantant va penjar una foto despullada amb el següent text per apagar les polèmiques. Que conste que no quería subir una fotografía así, pero no me han dejado otra opción. He tenido que leer cosas bastante fuertes y no es cuestión de asustar a mis padres, que viven lejos de mí y a veces tienen que leer cosas y ver noticias que no son ciertas. Ya sabéis cómo son las mamás y los papás. No me parece lógico que la prensa ande tonteando con un tema tan serio como es la anorexia, que no es mi caso absolutamente, como podéis ver en la siguiente foto. Me parece un tema muy delicado como para andar hablando de eso. Aviam, ho faré tot. No se sap mai si... Carinyo, què fas, la bossa? És que haig d'anar a gravar un reportatge. Un reportatge on, quan, per què? Bueno, mira, està aquí, però acabarà molt tard i em fa una mandra, però bueno... Què vols dir, que no podràs venir a sopar? No vindré a sopar. És que llavors tinc una altra història super tard i... O sigui, que ho entengui jo. Te'n vas a un reportatge, no em dius de què va. Després tens una altra cosa que no em pots explicar, no pots venir al sopar, em deixes tirada? És això? A veure, és que no t'ho puc... M'han dit que no ho podia dir, però és que jo... Vés-te'n a maquillar. Jo, de veritat, cada dia estic més decepcionada, amb el Roger l'altre dia parlant-me de la maquilladora. Avui que se'n va a un report, que perquè l'he vist jo que s'estava fent de bossa, perquè és que si no ni m'entero. Vaig, li pregunto, em diu que no. 2, em deixa tirada per anar a sopar. Però de què va? De què va? És que no puc més, estic al meu límit. Mònica. Ai, Judit, ara tu què vols? Què et passa? El Roger, que l'he pillat fent-se una bossa per anar a fer un report, no m'ha dit ni amb qui anava, que després tenia una cosa important i que si no sé què, no sé quanto. Bueno, tranquil·la. Escolta'm, l'altre dia vas anar a fer el tu i què hi dius, no? Sí, calla, que em vaig perdre també per Sabadell, no trobava ningú, havia d'anar fent les preguntes, t'ho juro. I després... Què vas preguntar? Doncs la pregunta era que si a la gent li agradava que les noies fessin toples a la platja. Què van dir? Bueno, doncs, mirem-ho. Sí, si són joves, sí, ja estan bé. No, sí, porque no me agradaría que enseñen todo al seu cos. No me agrada. Van así por la calle enseñando pechos, pues no, me parece fatal. No, porque van para ir con toples para la playa, no para ir por aquí. De la playa. Cándido, ¿te gusta que las chicas hagan toples si no hay por qué? Claro, eso sí. Jo personalment no ho faria, però si alguna persona ho fa, doncs és llibertat seva fer-ho o no. A la platja, clar que sí, si es volen posar morenes. Bueno, depèn. O sigui, a la platja a vegades sí, per posar-se morenes o alguna cosa, però no sempre, o sigui... No m'agrada que la gent ensenyi, no sé. Algo sí, però tant no. Bueno, és decisió de cadascú. Que facin el que vulguin. Quan estan bones sí, quan no, no. No, perquè si volen fer, doncs que ho facin a les seves cases, perquè hi ha gent que no li agrada. We were both young when I first saw you. I closed my eyes and the flashback starts. I'm standing there on a balcony in summer air. See the lights, see the party, the ball gowns. See you make your way through the crowd and say hello. Hola a tots i a totes, com esteu? Doncs bé, estem aquí en un nou programa i avui farem dues consultes. Aleshores, comencem per la primera. Diu: hola, sóc una noia i tinc 13 anys. La cosa és que tinc una mica de cel·lulitis al cul i a les cames. Ho odio i he provat 1000 coses perquè millori, però no noto cap resultat. Queda poc per l'estiu i m'agradaria reduir-ho. Què puc fer? Gràcies per tot. Bé, doncs ara, com estem en aquesta època on la gent comença a treure's la roba, és el moment en què ens comencem a sentir més incòmodes. El primer que teniu que saber és que el 98% de les dones tenen cel·lulitis, amb la qual cosa, per molt que ens sembli una cosa estranya, és el més natural del món. A partir d'aquí, què podem fer per buscar una manera de millorar-ho?
El primer de tot, dutxes amb canvis de temperatura, passar de calor a fred. Una altra cosa que funciona molt bé, molt millor que les cremes, de fet, és fer-se drenatges limfàtics. Penseu que la manera de solucionar-ho, la manera de millorar-ho, és millorant la circulació de les cames, o del cul en general, amb la qual aquests massatges el que fan és generar un moviment en tota la limfa que fa que millori la circulació en totes les cames. Recordeu, fumar i les pastilles anticonceptives són les dues coses que fan que empitjori més la cel·lulitis, amb la qual tingueu en compte, d'acord? Anem cap a la segona pregunta. Diu: hola, sóc una noia de 15 anys que té bastanta papada. És normal? Sabeu què puc fer per desfer-me d'ella? De pes estic bé, però potser una mica per sobre. Gràcies per la vostra ajuda. Bé, doncs això ho hem explicat moltíssimes vegades, tant en els diferents programes al consultori, i en el llibre també ho podeu veure, que cada persona té una constitució diferent i que tendim a acumular el greix en zones diferents. La cara és una zona molt comú en la que tendim a acumular-lo i sobretot a la zona d'aquí a baix. Aleshores, coses que podem fer. Primer de tot, no donar-li més importància en el sentit de que hi haurà una persona que ho tindrà a la cara, una altra persona al braç, una altra persona a les cames i ens hem d'intentar acceptar nosaltres mateixos. Però coses importants. En el cas que estiguis una mica per sobre de pes, intentar regular una miqueta els teus hàbits alimentaris i sobretot l'esport i sobretot mirar el tema de la posició corporal. Has de tenir molt en compte l'esquena i què passa? Que ara anem sempre amb la pantalla a la mà i anem sempre amb el mòbil. Si sempre estem mirant cap a baix, és una manera d'afavorir aquest moviment que la cara acumuli el greix aquí baix. Aleshores, tingueu en compte i intenta no fer-ho tan sovint, intenta posar-te la pantalla aquí davant. Bé, tot per avui, esperem haver-vos ajudat amb aquestes consultes i sobretot recordeu que teniu la pàgina web on ens podeu enviar les vostres consultes i després també teniu el llibre del consultori on podeu consultar les preguntes més usuals. Que vagi molt bé! Benvinguts, passeu. Hola, em dic Guillem Cabrera i tinc 12 anys i estic estudiant a la Royal Ballet School de Londres, que és una de les escoles més prestigioses que hi ha de ballet. Bueno, jo em sento una mica identificat per la pel·lícula, però també per una manera no, perquè hi ha, per exemple, a la pel·lícula del Billy Elliot, el pare no sempre li diu al nen que ballar és per nenes i que ell no ho hauria de fer, i pel contrari el meu pare faria tot el possible perquè jo pogués anar a Londres i jo me l'estimo molt perquè ha fet moltes coses per mi. I em va agradar molt la pel·lícula perquè em sentia identificat per una banda perquè era l'únic de l'escola nen que feia ballet i tots els altres nens em deien però no has de fer ballet perquè és per nenes, però jo sabia que m'agradava i que ho volia fer. Llavors era com una mica els nens se'n reien de mi. I llavors vaig aprendre a no escoltar-los i saber fer que si m'agrada el ballet, ballar sense que els altres em diguin què he de fer. Me'n recordo que el dia abans d'anar-hi estava jo amb l'ordinador buscant bitllets per tornar a Barcelona perquè no volia anar-hi. I els meus pares em deien Guillem, si tu vols tornar, tornes amb nosaltres demà, però que sàpigues que te'n penediràs quan estiguis a l'avió. I ara estic... L'any que ve continuem. No m'agradaria tornar aquí perquè es feia molt difícil al principi, però ara ja es fa molt fàcil i quasi que a vegades, això no ho he dit als meus pares, però a vegades quan hi ha vacances dic i si m'emporto tots els nens cap a casa? Nosaltres ens despertem a les 7 i llavors tenim mitja hora per preparar-nos i a les 7:30 esmorzem i a les 8, com ens treuen els mòbils a la nit perquè volen que dormim, ens els tornen a les 8 i llavors jo aprofito per parlar amb els meus pares, bon dia, com ha dormit i tal. A les 8:30 fins a les 10:30 tenim ballet, 10:30 fins a les 11 ens fiquem l'uniforme perquè tenim 2 hores de classe fins a la 1. Llavors a la 1 fins a les 2 tenim hora de dinar, llavors de les 2 fins a les 4 anem al col·le i llavors de les 4:15 fins a les 6:15 fem de dansa com caràcter, que és un altre tipus de dansa que fem amb altres mestres que normalment no tenim. I llavors a les 6 dinem fins a les 7, que llavors anem a fer deures i a les 8:45 ens prenen els mòbils un altre cop per anar a dormir i llavors a les 9 tornem a dormir. A mi de gran m'agradaria dedicar-me a ser ballarí professional, que és bàsic... M'agradaria entrar a la Royal Ballet, a la companyia, que és una de les millors companyies que hi ha i llavors, si arribés a ser ballarí,
M'agradaria ser coreògraf allà mateix a la Real Ballet, però també que em demanessin altres llocs si pogués anar per tenir oportunitat de visitar el món també. Tu ets el becari que cobra per fer favors? Sí. Quan cobres? Depèn de la dificultat. Bé, no, amb això no hi ha problema. És una noia que tinc una amiga que el seu nòvio ho espavila i necessito que posi gelos al nòvio. És fàcil? Sí. Bueno. No hi ha problema. Aviam, al final, a les parelles, als nòvios se'ls ha de ficar tot de tant en tant, perquè és que si no, s'ha de deixar de perdre. I quan en Roger vegi que, perquè estem parlant de la Mònica, quan en Roger vegi que un altre tio li està tirant les tasses a la Mònica, correrà. Ara, tot i que si després no corre, veurem què passa. Però, aviam, jo penso que se l'estima, per molt tontet que sigui, no s'ha de deixar perdre així com així. Vaja, no ho sé. Si fa unes setmanes us dèiem que hi havia un rumor de trencament en la relació sentimental de 15 mesos entre la cantant Taylor Swift i el també cantant Calvin Harris i després es va confirmar, avui us podem presentar ja la nova parella de l'americana. Ja ho diuen, un clavo quita, otro clavo. I el substitut de Calvin Harris és l'actor Tom Hiddleston. Així publicava el diari The Sun les fotos en exclusiva del primer petó que s'ha vist en la parella. Per cert, fa un mes es va publicar un vídeo de la nova parella ballant en una festa posterior a l'entrega d'uns premis. Ja es podia intuir la química, no trobeu? Vaja, que esperem que tant en Calvin Harris com la Taylor Swift guardin un bon record de la seva relació i que tots dos puguin refer la seva vida per separat i siguin molt feliços. Sigui com sigui, són joves i tothom es mereix ser feliç, estimar i ser estimat. No sé si des de casa ho noteu, però aquí ja es nota la caloreta, l'estiu i tot. I mira, al cap i a la fi estem ja al penúltim programa, això vol dir que només en queda un per acabar la temporada. I la veritat és que us mentiria si digués que ens sap molt greu, que s'acaba la temporada. Hosti, és que també tenim ganes, de descansar. I després de veure tot el que em van fotent per darrere amb el ventilador, saps? Anar escampant merda tota aquesta colla, doncs també té ganes de descansar. Us deixem amb una entrevista molt interessant, que està molt bé, d'un noi que es diu Lance i que és de Figueres. Avui estem amb el Lance, un jove de 17 anys, transsexual, que ens parlarà una mica de la seva vida i la seva experiència. Hola, com estàs? Bona tarda. Et volíem preguntar, quan et vas adonar que el teu cos, amb el que vas néixer, no corresponia amb el que sents? Ja després de moltes senyals vaig veure que no em sentia a gust amb el gènere que se m'havia pertocat. I de petit vas començar a sospitar de que el teu cos no corresponia amb qui ets? Sí, jo no m'hi sentia a gust com a dona, però tampoc m'hi sentia a gust ben bé com a home. Perquè em dius que et defineixes pansexual. Ens vols explicar una mica què és? Pansexuals, les persones pansexuals són les que li agraden les persones, per tant, pot agradar-me una noia, pot agradar-me un noi, pot agradar-me un noi transsexual, pot agradar-me una noia a gènere, infinitud de casos. Al principi de la teva adolescència, quan va començar a canviar el teu cos de nena a noia, et vas sentir incòmode o...? Em vaig sentir molt incòmode. Al principi no m'agradaven ni les faldilles, ni els vestits, ni les samarretes escotades, perquè em marcaven. Vaig adonar-me que tenia disfòria de gènere, més bé pels meus pits, perquè jo no els acceptava quan em mirava al mirall. Vol dir que sents una discordància entre el teu cos i el que ets. Creus que això com t'ha pogut afectar amb la relació amb les altres persones? Ha estat un gran canvi. Jo, com a dona, em sentia molt cohibit, molt menys jo. I més per part també dels teus companys, ho han agafat com una gran sorpresa o sents algun tipus de rebuig o no assetjament escolar, però sí una mica de distanciament? Bé, és que el distanciament va estar-hi des del primer de batxillerat, per tant, vaig notar que algunes persones no ho entenien, perquè jo tampoc m'hi parlava amb els meus companys a primer de batxillerat. I ara, de cara al futur, com t'ho planteges? Perquè ara mateix t'estàs hormonant i que has de continuar aquest procés o com va? L'hormonació és un procés de per vida.
M'agradaria fer-me la mastectomia ara aquest estiu, perquè ho considero ben necessari per mi. Perquè a la platja vull treure la samarreta. Ara porto binder, que és una espècie de samarreta compressora que comprimeix els pits i sembla que vas pla. Clar, és complicat. Llavors, suposo que en un futur o el que sigui, busques també relacions de tenir amb una persona que entengui el teu cas i que ho accepti sense cap problema. Sí, de fet estic ara mateix amb una noia que és pansexual també i em comprèn i jo doncs li surto amb les meves coses que són una mica femenines i a vegades amb les coses que són masculines i no hi ha cap problema. Què els diries a adolescents o joves que estan passant per la mateixa situació que tu o que estan a punt de passar per la mateixa situació, que s'ho estan plantejant, què els hi podries recomanar? Només vull deixar constància que el cos no determina el sexe ni tampoc el gènere. Ser trans vol dir trencar amb la unificació de cos, sexe i gènere. Per tant, si una persona que es considera trans es sent a gust amb el seu cos, no té per què canviar-lo.